Sessió d'escalfaments per a la marxa nòrdica. Per començar, col·loca el cos recte mirant cap endavant i amb els genolls lleugerament flexionats. Tingues present que cada moviment s'ha de repetir com a mínim 3 cops per costat. Coll. Per mobilitzar les articulacions cervicals, baixa la barbeta fins al pit i estira el coll fins que toqui el cap amb l'esquena. Gira el cap d'esquerra a dreta i aguanta en aquesta posició durant 5 segons. Finalment, fes moviments de mitja rotació amb el cap. Espatlles. Col·loca l'esquena recta i els braços relaxats. Aixeca les espatlles i fes un moviment de rotació de davant endarrere dibuixant cercles. Torna a la posició inicial i realitza un balanceig dels braços imitant el moviment de la marxa. Per acabar, aixeca les espatlles fins a tocar les orelles i aguanta aquesta posició durant 3 segons. Colzes. Agafa els bastons horitzontalment amb els palmells de les mans cap per avall. Flexiona els colzes fent un moviment des de les cames fins a les espatlles. Inverteix la posició de les mans i repeteix l'exercici. Canells. Rota els punys de dreta a esquerra. Ara a la inversa. Repeteix l'exercici amb l'altra mà. Cintura. A continuació, pots fer servir els bastons com a suport per mantenir l'equilibri. Obre les cames a l'amplada de les espatlles i fes una rotació completa dels malucs en ambdues direccions. Recolza el teu pes en una cama i dibuixa cercles amb la cama que queda lliure. Ara, a la inversa. Repeteix l'exercici amb l'altra cama. Per últim, manté el pes sobre un costat i fes un balanceig de la cama contrària imitant el moviment de la marxa. Repeteixo amb el peu contrari. Genolls i turmells. Flexiona els genolls i rota d'un costat a l'altre dibuixant cercles. Ara canvia la direcció. Fes girar cada un dels turmells sobre si mateix. Fes-ho en les dues direccions. Ara amb l'altre peu. Dits dels peus. Aixeca el taló d'un dels peus mantenint la punta a terra, mentre el peu contrari es manté fixa a terra. Per acabar, recupera la posició inicial i posa't de puntetes alternativament. Escalfar abans de començar l'exercici t'ajuda a preparar el cos i la ment, a més de prevenir lesions d'articulacions i músculs. Arribats a aquest punt, ja et pots disposar a fer la sessió de marxa nòrdica. Per més informació, consulta infermeravirtual.com.